Mou la mà, el braç, l'espatlla, tots els dits estic movent. Mou el peu, genoll i cama, els malucs i el culet. Tiruriruriru, po, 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 tiruriruriru, po, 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 tiruriruriru, po, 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 tiruriruriru, po, po, po. Tinc l'esquena per darrere i el pit per davant. Al mig tinc la panxeta i a dalt està el meu cap. Molt bona tarda a tothom! Jo sóc l'Anna Quílez i estic aquí per fer una petita sessió de música en família amb tots vosaltres. Això forma part d'una iniciativa de l'Ajuntament de Sant Boi i de l'Escola Municipal de Música de Sant Boi, que és un centre on jo treballo. O sigui que espero veure per aquí els meus alumnes, els alumnes de l'escola, els grups de música i moviment, de toca i canta, i a qualsevol persona i família de Sant Boi y cualquier persona que esté conectada en Facebook en este momento y que haya puesto Ana Quílez Ibáñez. Aquí va a salir. Genial poder compartirlo todo con vosotros. Súper. Per aquesta sessió necessitarem només 2 culleres. O sigui que podeu anar a la cuina i agafar 2 culleres, com vulgueu. Poden ser de fusta, poden ser de metall, poden ser de plàstic, però això sí, 2 cuchares per persona. O sigui que els papes i les mames també han d'agafar 2 culleres, vale? Sí. Molt bé, estic veient aquí a molta gent. Bona tarda a tothom. Doncs això, aprofitem per anar a la cuina i tenir les 2 culleres preparades. Jo us explico que aquesta sessió quedarà enregistrada. O sigui, quedarà gravada aquí al meu Facebook i també la intentaré pujar al meu canal de YouTube, que és Music Edu for You. En els comentaris crec que ho posaré aquí, us escriuré per tots. És un canal que també podeu trobar diferents cançons i jocs en català i en castellà, o sigui que feu una ullada. I durant aquesta sessió, si voleu anar deixant els vostres comentaris, que ara els estic veient, doncs perfecte. Després me'ls llegeixo tots i els contestaré un a un. O sigui que si el so està bé, si la imatge està bé, em diu que sí, feu un ok? I podem començar? Crec que sí. Estic rebent un besito. Gràcies, Belén, petons, el Miguel. Sí, súper? Doncs comencem. Qui estigui preparat, que es posi una mà al cap. Qui estigui preparat, que es posi l'altra mà a la panxa. Super. Qui estigui a punt, que es posi una mà a l'orella. Qui estigui preparat, que es posi l'altra mà al genoll, a la rodilla. Sí. Ei, un moment. Estic veient pares que no ho estan fent, No, això ho ha de fer tothom. Nens, heu de vigilar que els pares també ho facin, perquè a vegades es despisten. Tenen tantes coses al cap que estan super despistats. O sigui que els hem d'ajudar, d'acord? Una mà al colze. I l'altra mà, un dit al nas. Una més difícil. Ens posem una mà al turmell, en el tobillo. Uau! I l'altra mà al colze. Que difícil, però molt bé, ho esteu fent superbé. Uau! Doncs avui m'agradaria molt que ens convertéssim en cuiners, en cocineros, pero en unos cocineros mágicos que cocinan cosas fantásticas. Jo ja voy a preparar aquí mi olla, ja tinc la meva cassola preparada, ja tinc també aquí les meves culleres, però abans, per convertir-nos en cuiners, necessitem unes paraules màgiques. Així que ho faig i repetiu. Tiruriruriru, po, po, po. A veure, tiruriruriru, po, po, po. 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 Tiruriruriru, po, po, po.
Iruriru, po, po, po. Molt bé. Doncs ara mourem les parts del cos que ens digui la cançó i també cantarem aquestes paraules màgiques a veure si aconseguim cuinar coses fantàstiques. Som-hi! Preparem una mà. Mou la mà, el braç, l'espatlla, tots els dits estic movent. Mou el peu, genoll i cama, els malucs i el culet. Tiruriruriru, po, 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 tiruriruriru, po, po, po. Tiruriruriru, po, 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 tiruriruriru, po, po, po. Tinc l'esquena per darrere i el pit pel davant. Al mig tinc la panxeta i a dalt està el meu cap. Tiruriruriru, po, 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 tiruriruriru, po, po, po. Tiruriruriru, po, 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 tiruriruriru, po, po, po. I ara fem màgia. A veure, m'envieu la vostra força? La mà. Mou la mà, el braç, l'espatlla, tots els dits estic movent. Mou el peu, genoll i cama, els malucs i el culet. Tiruriruriru, po, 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 tiruriruriru, po, po, po. Tiruriruriru, po, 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 tiruriruriru, po, po, po. Tinc l'esquena! Tinc l'esquena per darrere i el pit pel davant. Al mig tinc la panxeta i a dalt està el meu cap. Tiruriruriru, po, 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 tiruriruriru, po, po, po. Tiruriruriru, po, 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 tiruriruriru, po, po, po. Vera màgia final? Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! A ver, a ver, a ver, a ver. A ver, a ver, a ver, ¿qué va a salir de aquí? A ver, a ver, a ver, a ver, unas vueltas, unas vueltas. No m'ho puc creure. Ai, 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 el que hem cuinat. Gràcies a la vostra energia, també? Molt bé, heu ballat superbé. Mireu, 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 mireu que hem cuinat. Què és això? Un avió, sí! Doncs agafeu les vostres culleres i les transformem en avió. A veure com fa l'avió. Sí! I què més, què més, què més hem cuinat? Voleu veure més? Què és això? Un extraterrestre! Uau! A veure, ens transformem en extraterrestres? A veure. Sí! I això que hem cuinat. A veure què us sembla. Jo us dic que no és una guitarra, és més petit que una guitarra. I està molt de moda ara. Ara els profes, tothom toca aquest instrument. Sabeu quin és? Sí! L'ukulele! A veure, toqueu l'ukulele? Amb les vostres culleres? Molt bé! Què més hem cuinat? Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Què més hem cuinat? Oh! Què és això? Un pirata. Però com estava aquest pirata? Enfadat. A veure, cares de pirates molt enfadats. Que enfadats, quina por! Molt bé. I aquest altre? Què és això? Un cuiner, un cocinero. Un cocinero. Súper. Nos colocamos un bigote. Un cocinero refinado. Muy bien. Ay, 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 ay. Esto sí que me gusta a mí. Esto sí que me agrada. ¿Qué es això?
A que a tothom l'agrada això? Sí, un gelat. A veure, transformem la nostra cullera en un gelat. Molt bé. I aquest? Oi, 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 oi. Què és això? Un mico, un monito. Súper. Mira, ens col·locarem les dues culleres aquí a les orelles i farem així, com un petonet. Sí. I aquest altre, Què és aquest altre? Un chimpancé. ¡Qué grande este chimpancé! Entonces nos colocaremos las orejas y inflaremos la boca. ¡Súper! Y ahora, ¿preparados? Porque todo esto lo vamos a cantar y bailar. Vamos, coged vuestras cucharas. Podem transformar les cucharas en una batería. En un violín. Y dice: una cuchara y un cucharón se transforma en avión. Viajo con esta canción. Can, canción, canción. Can, canción, canción. Me transformo en ET, bailo y toco ukulele. Un cha cha cha, un ye ye ye, cha cha ye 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 ye, cha cha ye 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 ye. Un pirata enfadado y un cocinero refinado compartiendo un helado. La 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 do, la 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 do. Un monito y un chimpancé zapateando con un pie en este baile trelele, trelelelelele, trelelelelele. Y bailamos, todo el mundo a bailar, a tocar y a improvisar con sus cucharas. Puede ser un violín, una trompeta, una cuchara y un cucharón se transforma en avión. Viajo con esta canción. Can, canción, canción. Can, canción, canción. Me transformo en ET. Bailo y toco ukulele. Un cha cha cha, un ye ye ye. Cha cha ye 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 ye. Cha cha ye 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 ye. Un pirata enfadado y un cocinero refinado compartiendo un helado. La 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 do. La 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 do. Un monito y un chimpancé zapateando con un pie en este baile trelele, trelelelele, trelelelele. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. ¿Habéis visto qué canción más divertida? Bueno, va a quedar grabada en esta clase, pero también la podéis encontrar en mi canal de YouTube, Music Edu for You. Ya está en portugués, está en castellano y en breve va a estar en catalán también, ¿vale? Y a ver, amigos, a mí ahora me gustaría invitaros a un xocolate. Us agrada la xocolata? Sí? Pares, si deixeu menjar una mica de xocolata? Sí? Serà una xocolata musical, Anem a provar, doncs, a veure. Xocolata. Jo ho faig i vosaltres repetiu. Xucu, xucu. Xucu, xucu, molt bé. Us podeu posar davant d'una taula o també al terra, si el teniu bé, vale? Xucu, xucu. Molt bé. La, la. Ta, ta. Xucu, xucu, la, la. Xucu, xucu, la, la. Xucu, xucu, ta, ta. Xucu,
xucutata. Xuculà, xucutà. Xuculà, xucutà. Xocolata. Xocolata. Nens, esteu vigilant els pares? Sí? Que ho facin bé, Vale, jo confio en vosaltres. Jo sé que vosaltres ho esteu fent molt bé, però a vegades els papes els hem d'ajudar. Ho repetim ara cantant. Ara amb mi, vale? Tots junts. Preparats? I... Xucu, xuculala, xucu, xucutata, xuculà, xucutà, xocolata. Xucu, xuculala, xucu, xucutata, xuculà, xucutà, xocolata. Y ahora con chocolate. Choco, chocolala, choco, chocotete, chocolate, chocote, chocolate. Choco, chocolala, choco, chocotete, chocolate, chocote, chocolate. I ara, adeu, amics. Arriba el moment d'acomiadar-nos. Adeu, amics. A veure com seria. Adeu, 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 mics, mics. Adeu, adeu, mics. Adeu, amics. Adeu, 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 mics, mics. Adeu, adeu, mics. Adeu, amics. Adeu, amics. Adeu, amigas, amigos. Nos vemos en la siguiente. ¡Mua! ¡Besitos!